snooze. Just 5 more minutes, please. You're such a sleepyhead. And that works for me, that works for me. Maybe we shouldn't sleep till noon, and we have things to do. But they can wait, let's let them wait. Under the covers, wait for me. Wait for me. Daddy said stay. Daddy said don't go away. Daddy said stay forever, stay, stay. Quan em van dir que provés un pastís de Belém, la veritat, no en tenia ni idea del que es volia dir. Però com que la gastronomia portuguesa m'encanta, vaig pensar, per què no? Provem-ho. I vaig venir aquí a Casa Portuguesa del barri de Gràcia i sabeu una cosa? Ha sigut una experiència inoblidable. Mireu, un pastís de Belém és un pastís petitet farcit de crema, amb crema al centre. I què és aquesta crema? És rovell d'ou, llet i sucre. Compacte, genial. Però això està envoltat de pasta de full. Però esclar, la pasta de full ja sabeu què és, farina i mantega, però no és una pasta de full qualsevol. Està cuita a 400 graus. Pam! Cop de calor i queda una pasta de full sublim. És un pastís diví, pastís de Belém. Clar, em direu, és un munt d'energia. Home, no us enganyaré, és un munt d'energia. Però com que té rovell d'ou, té magnesi, fòsfor, antioxidants, proteïnes. Què més voleu? És energia nutritiva, energia amb nutrients. Mireu, jo us faré un molt bon suggeriment. Aneu a Casa Portuguesa, preneu un pastís de Belém, disfruteu o preneu allà tranquil·lament i després feu una bona passejada per tot el barri de Gràcia. I és que d'energia, no us preocupeu, que no us en faltarà.